la idea de restaurantes libres del chutxat? Pues res, jo vaig entrar de secretària de Xusga de Pau l'any 2006 i el primer que em vaig adonar compte era de que estaven els llibres molt deteriorats i em va preocupar molt perquè veia que estava tot molt sol, que a poc s'anava a perdre la història dels Sollaners i vaig estar intentant buscar una subvenció perquè sabia que era algo costós i que l'Ajuntament pues, no es podia fer càrrec d'això. Llavors he estat intentant trobar una subvenció, però ha tardat en aplegar fins que no he sigut regidora de Cultura i he pogut potser pues, manejar-me un poc més. Per fi pues, ha arribat a la Diputació de València, però seria això, l'entrada de secretària de Xusgat m'ha preocupat l'estat en el que estava els llibres. Mm-hmm. I com heu dit en la xerrada, s'han restaurat un total de 43 llibres. Sí. Hi haurà una segona part de la restauració? Sí, ara per l'any 2015, per aquest any, se van a restaurar 65 llibres més, amb una subvenció també de la Diputació de València, i junt amb el de l'any passat, pense que els llibres que estaven més deteriorats s'acabarà d'arreglar tots els que estaven. Pense que ja se quedaran els llibres tal qual deuen d'estar. La idea per a mi seria que es digitalitzara, perquè així no se manipulen tantes llibres i se podrien conservar millor. Penso que estaria bé que si poguérem aconseguir una subvenció per digitalitzar-los, ja seria el millor, perquè clar, els llibres es mantindrien bé, se podrien consultar, però ja no seria el manejar-los tots els dies, es mantindria millor. Molt bé. Perfecte. I Joan, explica'ns un poc quina importància tenen aquests llibres per al poble de Sollana. Bé, el que ha fet l'Ajuntament penso que és de gran importància perquè els llibres estos formen part del nostre patrimoni documental i hi ha una llei de patrimoni i no solament és que cal conservar-los, sinó també cal mantindre's en unes condicions dignes i això és el que ha fet l'Ajuntament a través de les diverses diputacions, de les diverses ajudes. Per què són importants? Són importants perquè és el nostre passat, està ahí, i aquell que vol buscar els arrels, el construir el particular arbre genealògic, desgraciadament no tenim altres fonts, els llibres d'actes plenaris es cremaren i se conserven a partir de 1932, aleshores aquesta és la documentació més antiga que conservem de Sollana. I allí n'hi ha molta informació de primera mà per a qualsevol persona particular que té dret a accés i per als investigadors per anar reconstruint aspectes importantíssims de la nostra història. Així és que pense que són una important font de documentació d'on veure i de traure detalls que després ens agrada saber sobre el nostre poble. Bé, explica'm-nos un poc en què ha consistit el procés de restauració i quant de temps ha durat i més o menys la seva complexitat. Ha durat més o menys aproximadament un any. La complexitat en els llibres, com podem veure practicats, és una enquadernació. Llegir el llibre més o menys sabem bé. I era sobretot la enquadernació, pues poder devolver a los libros la funcionalitat que en este caso pues, el deterioro dificulta, que es pues, su manipulación. Y poder hacer pues, que, bueno, pues, que el cuerpo del libro, que es el que guarda la información, pues, esté bien protegido. ¿Quiénes han sido las partes que estaban más deterioradas? Enquadernació. De fet, aquí ens faltava molta el llom, alguns estan entrencats, com podem veure en el PowerPoint. En quant a les tapes, també el cartó estava a l'aire, si el cartó estava a l'aire no s'ha protegit, l'humitat es bufa, es trenca, té més perill que aquesta enquadernació estiga trencada, per tant ja no fa la funció de protegir el document i les persones també que vagin a manipular-lo, per desgastar les mans, per la grasa, per la toca, no va deteriorar-se perquè aquesta coordinació no està protegida. D'acord. Moltes gràcies. A vosaltres.